Hola, què tal? Molt bona nit. Moventis rellevarà a Tamesa la gestió dels autobusos urbans a finals d'estiu. El grup va obtenir la concessió perquè va rebaixar en 1,5 milions el pressupost licitat per al primer any d'explotació. La plantilla serà subrogada i els 176 treballadors passaran a formar part de la nova empresa 100% privada. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars d'aquest divendres 30 de maig. El ple acorda ampliar la tarifa social de l'aigua als pensionistes amb pocs ingressos. També s'ha aprovat un model més inclusiu que afavorirà la implantació de centres de culte a l'entramat urbà. Els visitants de la Fira Modernista han gastat de mitjana 41 euros per persona en la darrera edició. La xifra suposa un increment de gairebé el 54% respecte a les dades de l'any passat. L'Ajuntament i la Fundació Johan Cruyff han signat un conveni per transformar radicalment la pista poliesportiva de Can Tosell. L'acord suposa la instal·lació de gespa artificial i el condicionament de l'equipament. La gestió dels autobusos de Terrassa canvia de mans. L'empresa Moventis ha guanyat el concurs públic convocat per l'Ajuntament. També s'ha quedat segona i alça tercera. El canvi de gestió estarà enllestit a finals d'estiu. Moventis gestionarà la xarxa d'autobusos urbans de Terrassa durant els propers 10 anys amb una possible prorrogat de 5 més. El grup que va concórrer al concurs públic com una unió temporal de dues empreses, Sarbus i Transport Ciutat Comtal, va obtenir la mateixa puntuació sobre les condicions tècniques que Avanza, propietària de l'actual gestora del servei TMS i segona classificada, però va rebaixar el pressupost de licitació del primer any en gairebé 1,5 milions d'euros. Per això se'n va endur l'adjudicació. La tercera empresa i última classificada és Alsa. La Junta de Govern va prendre la decisió el passat divendres, ara s'obre un període per fer el traspàs entre TMS i Moventis. Que mentre hi ha el pas d'una empresa a l'altra, evidentment el servei s'ha de garantir que es presta, només faltaria ni un dia sense que hi hagi autobús, evidentment. Jo espero que abans que s'acabi l'estiu, a finals d'estiu, ja pugui estar funcionant. Avanza ha presentat al·legacions, però els serveis jurídics de l'Ajuntament les han desestimat. Pot encara interposar recursos, però el procés d'adjudicació segueix endavant. A menys que demanessin la paralització de l'adjudicació, cosa que no crec que passi, seguiria el procediment. La nova empresa s'enfronta a dos grans reptes. Una nova xarxa de bus que ha d'ajustar-se a l'entrada en funcionament de les noves estacions del metro, englobada en el nou pla de mobilitat, i la renovació de la flota per fer-la més sostenible i adequada als criteris europeus. El pressupost total de la concessió és de 191 milions d'euros. La plantilla serà subrogada i els 176 treballadors passaran a formar part de la nova empresa 100% privada. Fins ara l'Ajuntament tenia el 20% de l'empresa mixta. El consistori, però, manté el control, fixa les tarifes i continuarà vetllant perquè el servei, molt ben valorat entre la ciutadania, no perdi qualitat. Per tot això, els usuaris, conclou la Bòria, no hauran de notar cap canvi. Acord per ampliar la tarifa social de l'aigua als pensionistes. La mesura ha rebut llum verda al ple i vol donar cobertura als col·lectius més vulnerables. El PP demana estar atents a l'equilibri econòmic del servei i si ho proposa estudiar els casos d'aforament que encara resten a la ciutat. El ple ha ampliat els beneficiaris de la tarifa social de l'aigua. Si fins ara en podien fer ús les persones en atur, a partir de la propera setmana també ho podran fer els pensionistes amb pocs ingressos. D'aquesta manera, el consistori pretén donar cobertura als col·lectius més vulnerables. Doncs hem decidit fer aquesta ampliació, tot i que atenent a la petició de la concessionària, l'hem limitada a una partida de 100.000 euros que dedicarem aquest any a la tarifa social. Creiem que amb aquesta quantitat, veient l'evolució del primer any i tenint en compte que només estem parlant del segon semestre, serà perfectament possible donar compliment a les sol·licituds. El Partit Popular s'ha mostrat a favor de la mesura, sempre i quan es garanteixi l'equilibri econòmic del servei. También solicitamos que se garantice el equilibrio económico financiero de la concesionaria, a la cual debemos agradecer este esfuerzo que está realizando, con el fin de que, a futuro, estos beneficios se puedan mantener y, con ello, los beneficiarios que así lo necesiten puedan seguir disfrutando de los mismos, dado que, y pensemos en ello,
Sin este equilibrio, todo el conjunto de concesionarias, usuarios, beneficiarios se veían o se podían ver gravemente perjudicados, teniendo que buscar otras fórmulas para dar viabilidad al servicio. Des de Convergència i Unió, també d'acord amb la mesura, han demanat atendre la situació d'aquelles persones que encara disposen d'aforament, ja que no podran beneficiar-se'n. Aquells grups de pensionistes, que segurament són molts, que tenen encara l'aigua en allò que en dèiem de dipòsit, no? Hi ha l'aigua directa i l'aigua de dipòsit, que sí que és molt més econòmica i que no es podran veure beneficiats per aquesta mesura, a no ser que canviïn de règim i canviïn a l'aigua directa. Potser valdria la pena, i ho aporto com a idea, buscar alguna fórmula perquè també puguem arribar a bonificar les tarifes en aquest col·lectiu. La regidora responsable ha respost al Partit Popular que l'equilibri econòmic i financer està garantit. Herrero ha aclarit a Convergència que els clients amb dipòsit són només un 3% del total i que no tots són pensionistes amb pocs ingressos. Amb tot, tenen previst estudiar les situacions que ho requereixin per tal que aquestes persones no quedin desprotegides. També ha recordat que, a banda de la tarifa social de l'aigua, l'Ajuntament disposa d'altres mesures socials per garantir el subministrament. Terrassa afavorirà la implantació de centres de culte en l'entramat urbà. El nou model contempla que siguin petits o mitjans, que estiguin repartits en el territori i que siguin de fàcil accés. El ple ha aprovat la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per fer-ho possible. Facilitar la implantació de nous centres de culte que siguin petits o mitjans, que estiguin repartits en el territori i que siguin de fàcil accés, sobretot a peu o en transport públic. Aquest és el model que ha dissenyat l'Ajuntament després d'una moratòria d'un any a la ciutat. El ple ha aprovat la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per fer-ho possible. Aquesta nova regulació que s'integra a les normes urbanístiques del POUM pretén, en definitiva, consolidar un model d'implantació dels futurs centres fonamentat en la seva inserció a l'interior de la ciutat, però garantint la seva òptima relació amb la resta d'usos de la ciutat i prevenint possibles distorsions. El Partit Popular s'ha abstingut en la votació per considerar que aquesta modificació no és urgent i que, a més, pot requerir canvis per l'aplicació de normatives superiors. La llei que està en vies de modificació da bastante amplitud de tiempo para la adaptación a una norma que afecta a todas las confesiones que se procesan en esta ciudad, por lo que no vemos la urgencia ni la necesidad de llevarlo a término en este momento. Se considera desde nuestro grupo que esto no se debe a no enfrentarse o esto se debe, perdón, a no enfrentarse a una confesión en concreto. Por ello no podemos votar a favor de algo que el reglamento dice que hay de margen hasta el año 2019 para adaptar, a sabiendas que habrá una modificación de la ley a este respecto. Des de Convergència i Unió han vist amb bons ulls la nova regulació, sobretot per la voluntat d'integració i d'evitar conflicte. Les implantacions de centres de culte sabem que és un tema sensible i que pot arribar a generar conflictes. Almenys posem una norma clara, objectiva, i de fet, després de tant temps de treballar-la, jo crec que força positiva. Com deia la senyora Labòria, és un reglament pioner al nostre país. Per tant, també haurem d'estar amatents als informes que emetin després d'aquesta aprovació inicial els departaments corresponents. I pot ser que n'haguem de fer encara alguna modificació durant la pròpia tramitació. És el que té ser pioner en alguna cosa. Per a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, la nova normativa garanteix els drets de tothom perquè és un model de proximitat i inclusiu. Per sobre de tot, hem de continuar treballant, i ara més que mai, al respecte a la diversitat de culte i cultural que tenen la mateixa arrel lingüística, i hem de continuar treballant al foment de la convivència i del respecte mutu, d'exigir als altres el compliment de deures i de complir-los nosaltres també. L'equip de govern no veu cap problema en introduir els canvis que siguin necessaris en el document, que un cop aprovat de forma inicial al ple se sotmetrà a exposició pública. El govern municipal ha defensat la política d'habitatge social mentre que l'oposició n'ha qüestionat el model. L'autorització d'una operació de refinançament a Somatessa i d'un expedient de crèdit que s'acosta al 1 milió d'euros al pressupost d'aquest any ha tornat a portar al ple el debat sobre aquesta societat municipal. L'autorització d'una operació de refinançament a la Societat Municipal d'Habitatge, l'aprovació del seu contracte programa i d'un expedient de crèdit de 917.000 euros al pressupost d'aquest any ha tornat a portar al ple el debat sobre el model de gestió de Somatessa. L'Ajuntament ha negociat una part del deute contret amb el banc per un valor de 32 milions d'euros, però no ha volgut acceptar les condicions d'un altre crèdit de 9 milions per considerar-les perjudicials. Jo els puc assegurar que no ha estat gens fàcil aquesta negociació. Però miren, i ho hem mantingut també des de fa temps,
no podien anar a un preconcurs de resultat molt incert, no podien deixar de pagar, posant en risc no només la societat, sinó també la solvència i la viabilitat d'aquest ajuntament. Hi ha moltes ciutats, malauradament, que tenen també aquest problema. Cap d'elles ha optat per aquestes solucions. Cap d'elles, però alguna cosa serà. Convergència i Unió i el Partit Popular s'han oposat una vegada més a que l'Ajuntament continuï aportant diners a la Societat Municipal d'Habitatge. Consideren que aquestes operacions no garantiran la seva viabilitat futura, que comportaran pagar encara més diners i que existeixen alternatives tant en la negociació dels crèdits com en la gestió de l'habitatge social. Per responsabilitat no podem donar suport a aquests dictàmens, perquè són dictàmens que en definitiva el que pretenen és salvar l'empresa municipal a qualsevol preu, sense tenir-ne la garantia de la seva viabilitat, que aquesta seria una altra qüestió. Són milions d'euros que des del nostre punt de vista s'acaben perdent, s'estan perdent, així ho entenem, i són diners, doncs, per tant, que no es poden destinar a altres polítiques per la ciutat. Ho hem dit en moltes ocasions, no desconeixem que la situació de l'empresa és molt difícil, és molt complicada, en venim parlant des de fa molt temps. Però el que tenim molt clar des del nostre grup és que el que no recolzarem en cap cas són actuacions que vagin en perjudici de l'Ajuntament i de la nostra ciutat, de la ciutadania en definitiva. I és un mal acord, primer per aquest punt, perquè no abasta tota la totalitat del deute, però també perquè ens obligarà al cap de 3 anys de fer un esforç suplementari. En aquesta innovació no estem allargant aquestes operacions de crèdit. El que estem fent és una carència d'interessos al qual, d'aquí 3 anys, aquestes quotes d'amortització de capital seran més gravoses per a la societat i tampoc les podrà sostenir com no les pot sostenir ara. En tercer lloc, també perquè això ens costarà una sèrie de despeses sense tenir massa marge de maniobra o ser massa acord, bueno, massa beneficiós per a l'Ajuntament aquest refinançament. I el que és més greu, i per això estem totalment en contra, l'entitat ens fa garantitzar el compliment d'això. L'equip de govern assegura que no ha volgut malvendre el patrimoni perquè hauria renunciat a la política d'habitatge social de la ciutat dels propers 20 anys. Com qualsevol altre servei públic, llegeixis transports, llegeixis recollida d'escombraries, llegeixis neteja viària, llegeixis moltíssimes societats i moltíssimes serveis públics que està prestant l'Ajuntament, necessiten aportació municipal. I mentre el necessitin, perquè en aquests moments considerem que l'habitatge social és imprescindible, el seguirem prestant. Per tant, no és un tema d'obsessió de mantenir l'instrument o de salvar la societat, sinó és una política de salvar, preservar un dels drets més bàsics. I després, en tot cas, senyor Turmo, quan vostè presenti la seva proposta de resolució, que també va d'habitatge, mantenir en aquests moments que és el dret malauradament perdut per moltes famílies, el dret a l'habitatge. Finalment, l'equip de govern ha aprovat en solitari les dues operacions econòmiques referents al finançament de Somuatessa. L'Ajuntament iniciarà els tràmits per treballar amb la banca ètica. Amb l'abstenció del PP, el Consell de Solidaritat i Cooperació estudiarà si l'entitat financera basada en inversions ètiques i sostenibles pot gestionar el pròxim pressupost d'aquest departament. Iniciativa per Catalunya Verds arrenca del ple un compromís per iniciar els tràmits per treballar amb la banca ètica de la mà del projecte Fiare Catalunya. Amb l'abstenció del Partit Popular per manca d'informació, el Consell de Solidaritat i Cooperació estudiarà si l'entitat financera basada en inversions ètiques i sostenibles pot gestionar el pròxim pressupost d'aquest departament. Tots els grups han destacat la necessitat que les administracions liderin aquest canvi de concepte dels bancs. Cal un canvi profund en el sistema financer i que cal que les administracions públiques, sobretot les més properes a la ciutadania, siguem valentes i siguem actives en la presa de decisions que facilitin aquest canvi, com deia. Doncs canviar els valors de la banca no serà un tema fàcil. Sense dubte, és un tema complicat i caldrà no només un gran moviment ciutadà, sinó també segurament un compromís de les institucions i especialment, jo crec, també modificar tot l'entramat jurídic pensat moltes vegades en funció de la banca més que de les persones. La solidaritat que es transfereixi en la mesura de les possibilitats no es tracta tant de definir tots els aspectes tècnics, a mi em sembla, sinó d'expressar les voluntats polítiques. Llavors ja veurem tècnicament com es pot realitzar tot això. Serà en el seno del Consell Municipal, com tindrem oportunitat a través del nostre representant d'analitzar
pormenorizadamente toda esa documentación, será ahí donde mostraremos, evidentemente, nuestro parecer acerca de adherirnos a la asociación y operar bancariamente con una entidad financiera, sea FEARE o cualquier otra. D'altra banda, Convergència i Unió ha aconseguit que l'equip de govern encarregui un informe tècnic per saber si l'Ajuntament pot pagar els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya, com ja fan altres ajuntaments. El Partit Popular s'hi ha mostrat contrari, assegurant que és il·legal. Que és proposar l'incompliment de la llei, de l'ordenament jurídic, de la legalitat, saltar-se la legalitat, en definitiva, són la base d'aquest tipus de propostes dels separatistes. Permeti'ns que s'estudiï des d'aquesta institució i des dels professionals d'aquesta institució poder saber si és legal o no. I en cas de que ho sigui, i he dit en cas de que ho sigui, de que l'informe que ens presentaran d'aquí 2 mesos així ho reconegui, demanarem que l'Ajuntament emprengui les accions corresponents. En 2 mesos, l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals podria tenir enllestit l'informe perquè el ple prengui una determinació. Mesures provisionals pacificaran el trànsit d'autobusos als carrers Masadell i Sant Antoni. Arran d'una proposta de CiU i a partir d'un estudi elaborat pels veïns, l'Ajuntament intentarà reduir els problemes de soroll i contaminació d'aquests carrers estrets. En 3 mesos, l'Ajuntament farà un estudi sobre l'impacte ambiental i acústic als carrers de Masadell i Sant Antoni i estudiaran el pla de mobilitat, una solució per reduir el pas dels 229 autobusos que hi passen diàriament. Mentrestant, es prendran mesures provisionals per pacificar el trànsit en aquests 2 importants eixos de comunicació nord-sud de la ciutat. Arran d'una proposta de Convergència i Unió i a partir d'un estudi elaborat pels propis veïns, l'Ajuntament intentarà reduir els problemes de soroll, contaminació i seguretat que empitjoren la zona pel model d'edificació i les dimensions estretes dels carrers. Projecte de prolongació dels ferrocarrils de la Generalitat, això suposarà una sacsejada important, un gran moviment sísmic en sentit positiu del sistema de trànsit de la ciutat de Terrassa, de transport públic, de les connexions nord-sud, i han de ser capaços de poder-ho aprofitar. Estudiar en el marc de la redacció d'aquest nou pla de mobilitat una solució específica pels carrers Sant Antoni i Masadell. Dándole la prioridad necesaria para pacificar con todas las medidas de seguridad y todos los planteamientos expuestos, que esas 2 calles, reitero, más el carrer del Passeig, no nos confundamos que podemos derivar mayor del tránsito privado a esta zona, pacificar el conjunto, reitero, dentro de este plan de mobilidad. El pla de mobilitat ha de donar resposta a problemes detectats per als plans com el pla de millora de la qualitat de l'aire o com el de reducció de sorolls a la ciutat, confeccionant propostes específiques per resoldre'ls. Aquests plans ja preveuen que en aquest eix, en l'eix d'aquests 2 carrers precisament, cal fer un pla específic per aconseguir rebaixar els nivells de contaminació ambiental i acústica i, per tant, requereixen d'una anàlisi en detall per veure com podem reduir el seu índex. No serà fàcil. Pels carrers Masadell i Sant Antoni passen 5 de les 13 línies d'autobusos urbans cada 4 minuts, i tot amb uns carrers que no superen els 5 metres d'amplada i sense arbres, amb l'augment de la contaminació mediambiental i acústica que això comporta. Els veïns ja han mantingut diferents reunions amb responsables de mobilitat i, paral·lelament, han penjat una pancarta al carrer demanant la vianització de la via. Els visitants de la Fira Modernista han gastat un 54% més que l'any passat. La despesa mitjana ha estat de 41 euros. Són dades d'una enquesta elaborada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Escodi. Els visitants de la Fira Modernista de Terrassa han gastat de mitjana 41 euros per persona en aquesta darrera edició, la 12a, celebrada entre el 9 i l'11 de maig. En concret, la despesa s'ha distribuït en els àmbits de la restauració, el comerç i els mercats al carrer. La xifra suposa un increment de gairebé el 54% respecte a les dades de l'any passat. Les persones que van passar per la Fira Modernista de Terrassa el 2013 es van gastar poc més de 27 euros. Així es desprèn de l'enquesta elaborada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa. El document també recull informació sobre si els participants han visitat la fira sols o acompanyats. La majoria, gairebé un 88%, hi han anat amb algú altre, sobretot amb la parella o amb algun altre membre de la família.
Una altra de les dades que s'ha donat a conèixer fa referència a les xarxes socials. A Twitter s'han registrat més de 2.000 piulades amb les paraules Fira Modernista. D'altra banda, les etiquetes relacionades amb el certamen han arribat a prop de 643.000 persones. Els serveis de comerç i turisme estan ultimant aquests dies l'anàlisi de les dades obtingudes durant la fira. Això permetrà avaluar l'impacte del certamen en les seves diverses vessants. Una quinzena de famílies que estan ocupant un edifici de nova construcció situat a l'Avinguda del Mercet demana poder pagar un lloguer social. Els habitatges tenen subministrament de llum, però no d'aigua. La xarxa de solidaritat popular recolza les seves demandes. En Brian, la Caterina i el seu fill, José Andrés, és una de les 15 famílies que des de fa dos mesos viuen en aquest bloc de l'Avinguda Abat Mercet 22. L'edifici es va acabar de construir i equipar fa un any i mig, però no hi ha viscut mai ningú perquè no s'ha venut cap habitatge. Fins ara, la família vivia en una habitació llogada a Sant Pere Nord, però com que cap dels dos no té feina, no la podien pagar. Ara es consideren afortunats perquè poden viure en un habitatge digne en desús. Com els altres veïns, volen regularitzar la seva situació pagant un lloguer social que puguin assumir. Bueno, la situación de nosotros es que nos vimos en la calle, porque bueno, ya sin trabajo, sin ninguna manera de que te den ningún tipo de ayuda ni nada, pues nos tocó meternos aquí a este piso. Claro que sí, porque bueno, ¿cuánta gente no hay durmiendo en este momento en la calle? ¿O cuántos niños no están por ahí pasándolo mal? Bastante suerte hemos tenido. Lo que pasa es que bueno, ahora queremos es que nos den un alquiler social. Les 15 famílies ben avingudes i majoritàriament joves reben el suport de la xarxa de solidaritat popular de Terrassa, que els assessora en temes legals per regularitzar la situació. Els pisos estan completament acabats i encara hi ha llum provisional de l'obra. En canvi, no tenen aigua i els veïns han d'anar a omplir garrafes a la plaça de l'aigua. Volen contractar el servei de l'aigua, però l'Ajuntament els exigeix un contracte de lloguer. A l'Ajuntament li hem traslladat aquesta preocupació per veure si hi ha alguna possibilitat, alguna eina, ja que fa mesos que estan parlant de la pobresa energètica. I doncs això és pobresa energètica extrema, no? Perquè ens venen moltíssima gent a la xarxa, aquest és un cas més, no? Un cas multiplicat, no? Perquè és un edifici sencer, però ens ve moltíssima gent a la xarxa que no poden donar d'alta el subministre de l'aigua perquè no estan de forma irregular al seu habitatge. Clar, amb totes aquestes conseqüències, no? La xarxa de solidaritat popular vol negociar un lloguer social amb l'administrador de l'immoble, segurament propietat d'una entitat financera. En els dos mesos que porten vivint a l'edifici, cap dels usuaris ha rebut cap denúncia. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa denuncia que el temps d'espera que han de patir els pacients de la Clínica del Dolor a Barcelona continua sent molt elevats, tant els que venen de l'hospital com els de Mútua de Terrassa. De mitjana, l'espera d'aquests pacients és superior a un any. Segons la plataforma, aquest llarg període de temps fa que els pacients s'arribin a automedicar per pal·liar el dolor agut. Davant d'això, demana a les autoritats sanitàries que atenguin els pacients afectats amb la màxima celeritat per evitar-los un dolor innecessari. També que prenguin les mesures que calgui per corregir aquesta situació. La campanya Entorn sense fum arriba als equipaments esportius i a les biblioteques. Aquesta iniciativa té l'objectiu de reduir l'exposició al fum ambiental de tabac de les persones fumadores als infants i joves i fomentar l'acció educativa i preventiva. El 1987, l'Organització Mundial de la Salut fixava el 31 de maig com el Dia Mundial sense Tabac. Des d'ençà, aquesta institució ha celebrat cada any aquest dia amb un tema diferent. Aquest any es centrarà en pujar els impostos del tabac. I coincidint amb aquesta diada, a Terrassa, la regidora de Salut, Josefina Soler, ha presentat aquest divendres la campanya Entorn sense fum. Hem volgut ampliar la idea de l'entorn sense fum i ho hem ampliat amb centres, com a tots els centres esportius i les biblioteques. Els centres esportius és molt fonamental perquè és un lloc on hi participen joves, grans, persones adultes i que realment és un espai de salut. I nosaltres des de l'administració el que volem és prevenir i promocionar la salut de tots els ciutadans i ciutadanes. Amb aquesta campanya es vol reduir l'exposició al fum ambiental de tabac de les persones fumadores, principalment els infants i joves, fomentar l'acció educativa i preventiva per part dels familiars, educadors i educadores i personal tècnic esportiu i contribuir a la reducció de la visibilitat de l'hàbit de fumar en llocs de concentració de població infantil i juvenil, potenciant la separació d'aquesta conducta i la pràctica esportiva. El 2010, Terrassa ja va celebrar una campanya als centres educatius de la ciutat per sensibilitzar sobre la importància d'avançar cap als espais lliures de fum.
Comencem avui els esports en futbol i és que la pista poliesportiva de Can Tossell es convertirà en un camp de futbol de gespa artificial. L'Ajuntament ha signat un conveni amb la Fundació Cruyff per fer aquesta transformació. La pista portarà el nom de Xavi Hernández. La pista poliesportiva de Can Tossell és un punt important d'activitat al barri. Durant molts anys va estar gestionada pel Consell Esportiu, però des de fa un temps la porta el grup Esplai La Fàbrica. Aquesta entitat s'encarrega d'organitzar esdeveniments esportius amb molta participació juvenil, com una lliga regular de bàsquet nocturna. L'estat de la pista, però, ha anat empitjorant i en algunes zones hi ha parts rovellades, els grafits s'han apoderat de les parets i en general ofereix una sensació d'abandonament. Ara, però, un conveni entre la Fundació Johan Cruyff i l'Ajuntament de Terrassa transformarà radicalment aquest espai, instal·lant-hi gespa artificial i portant a terme el condicionament de la pista. La signatura de l'acord s'ha signat a Barcelona, amb la presència del mateix Johan Cruyff, l'alcalde Jordi Ballart i els responsables de l'Esplai La Fàbrica. El hecho de tener la firma de Johan detrás a la gente le gusta y le motiva, y el hecho de mejorar lo que es la infraestructura en sí también motiva mucho. Nosotros como entidad, bueno, trabajamos donde sea, pero si está en buenas condiciones, mejor, ¿no? Y los chavales igual. Estem molt agraïts a la Fundació. És evident que estem en un moment molt difícil i en aquest moment doncs, hem de sumar totes les institucions, especialment doncs, per treballar en barris com Can Tossell. Són barris doncs, on hi ha nens i joves que ho estan passant realment molt malament i el que es tracta és de poder donar oportunitats i què millor que l'esport, que és un instrument de formació i de cohesió social, per poder donar oportunitats a aquestes persones que d'altra banda no les tindrien. El conveni estipula que la Fundació Johan Cruyff aportarà els 90.000 euros que calen pel condicionament. A canvi, l'Ajuntament es compromet a organitzar diversos esdeveniments anuals com una jornada de futbol per a discapacitats. A més, la pista canviarà de nom i portarà el del cèlebre centrecampista del Barça, Cruyff Curt Xavi Hernández. Arriba l'hora de la veritat per Espanya en el debut aquest dissabte a la Copa del Món d'hoquei herba amb la vista posada a les semifinals. La selecció de Salva Indurany jugarà el primer partit del Campionat Mundial de l'AIA contra Anglaterra. 10 jugadors són terrassencs. La selecció espanyola d'hoquei debutarà aquest dissabte contra Anglaterra en la Copa del Món que es disputarà els propers dies a l'AIA. L'equip de Salva Indurain espera donar la sorpresa i classificar-se per les semifinals. Per fer-ho, haurà de quedar primer o segon del grup A, on competirà amb 5 seleccions més. Aquest és el calendari que li espera. El debut contra els anglesos serà important per la confiança de l'equip, però segurament l'os més dur d'arrossegar serà Austràlia, partit que jugarà dilluns a la 1 del migdia. Completen el grup A Índia, Bèlgica i Malàisia. A l'altre grup esperen les favorites, Holanda, que juga a casa, i Alemanya, l'actual campiona olímpica i defensora del títol. El seleccionador Salva Indurain s'ha emportat 18 jugadors, 10 dels quals són terrassencs. El porter Quico Cortés, Vicenç Ruiz i Edi Tubau són els tres representants del Club Egara, mentre que de l'Atlètic hi viatja Marc Sallés. Els altres 6 jugadors agrencs són els germans Ramon i David Alegre i Xavi Lleonard del Polo, Sergi Enrique del Royal Daring i Santi Freixa i Roc Oliva de l'Amsterdam. Ha quedat descartat el davanter de l'Egara, Eduard Bos. Espanya no aconsegueix accedir a les semifinals de la Copa del Món des del 2006. La selecció, però, parteix amb la confiança que li va donar haver guanyat l'últim 4 nacions a Barcelona. No deixem l'hoquei herba perquè avui hem volgut conèixer més a fons a dos companys d'equip, amics i germans. Són Ramon i David Alegre. Van començar a l'Egara, van jugar a la Lliga Holandesa i ara finalitzen junts la seva carrera al polo. Aquesta és la història de dos germans que s'entenen, que no es barallen gaire i que els agrada estar junts. Venen d'una família d'hoquei herba i a l'hora de dinar l'esport de les TIC era el tema de conversa. L'hoquei era, respirava totes hores, tant a l'hora de dinar, a l'hora de sopar i sobretot quan arriba el cap de setmana, no? Una mica per comentar com havia anat el partit, què es podia millorar, què no, i una mica compartir experiències. Pares doncs, els feia gràcia comentar la jugada, ens venien a veure i ens seguien moltíssim. No? Doncs així que dinar, sopar i esmorzar era quasi sempre hoquei. Tenen 3 anys de diferència entre ells i per això no van coincidir a les categories inferiors de l'Egara, però quan el petit va arribar al sènior es van trobar per primer cop al mateix vestidor. Les casualitats de la vida i la qualitat dels dos els va fer coincidir a la prestigiosa Lliga Holandesa, tot i que en equips diferents. I ara, a la part final de les seves carreres,
tornen a estar junts al vestidor del Polo. Ha sigut sorprenent, no? Perquè jo crec que cap dels dos ens esperàvem doncs, que als finals de les nostres carreres ens poguéssim tornar a trobar. Vam coincidir a Holanda amb diferents equips, després jo vaig venir al Polo i es va quedar. I acabar de compartir els últims anys de la nostra carrera doncs crec que és molt especial, no? Com a germà. Vull dir, jo crec que és algo més que germà, no? És un amic, ho hem compartit tot, ens entenem. L'afinitat dels dos germans és evident. Els agrada el mateix esport, juguen al mateix equip i fins i tot tenen les mateixes aficions. L'esquí i l'esquí nàutic. Li agrada molt l'esquí nàutic. Però segur que entre els dos hi ha diferències. Jo m'he format bàsicament en el camp de les finances, vaig estudiar empresarials. Vaig estudiar periodisme. I segur que, tot i ser el germà, té algun petit defecte. Com que és tan agressiu i tan vertical, sempre se la juga totes i a vegades això comporta un risc. Sempre vol tenir-ho tot supercontrolat i, clar, a vegades amb un equip això és impossible. Ara, això s'anima. I alguna cosa més? No sé, que això ho tallaràs, no? És un lluitador. És un guanyador nat. Sí, mai he pensat quina ràbia tenir-lo al vestidor, al contrari. Que quina sort que està aquí, poder compartir vestidor amb ell i poder sortir al camp i defensar el mateix. Doncs amb aquest apunt esportiu ens acomiadem. Podeu continuar informats durant el cap de setmana a través del terrassadigital.cat i de les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Fins dilluns, feliç cap de setmana.